I l'estat de conservació del barri Vell d'Olot és motiu de debat des de fa molts anys. Un debat que es manté obert probablement perquè les mancances es mantenen tot i les intervencions que han fet els últims equips de govern de l'Ajuntament d'Olot. Avui el programa Pros i Contres es pregunta si el nucli antic és un barri de segona. Per parlar-ne ha convidat Estanis Beireda, regidor de promoció de la ciutat i qui va ser durant temps el regidor d'aquest barri, i David Joventeny, portaveu de l'Associació de Veïns i Propietaris del Barri Vell. El cara a cara vol posar llum a les mancances canses d'aquest barri d'Olot i trobar solucions entre les dues parts. El programa el podran veure en el seu horari habitual, al Xip TV, la televisió a la carta i online, a través del web.